Avui porto una ratxa que Déu-n'hi-do, tu. Mireu, m'han punxat amb una injecció. He punxat una roda del cotxe. I m'he punxat amb un cactus. Així que ja n'hi ha prou. He arribat aquí i he decidit que ara el que punxaria seria jo, però per fer un plat d'aquells de llepar-se'n els dits. Fem broquetes de pollastre al vi. Va, agafarem unes broquetes de pollastre i farem servir el tall que a mi més m'agrada del pollastre, que és la contracuixa. La contracuixa de pollastre em sembla superagraïda, tu. Perquè, si ho penseu, és un tall que és més melós, que aguanta millor la cocció i que, per exemple, sí que el pit de pollastre doncs, és com més ràpid de fer, però també és més senzill que et quedi sec. En canvi, la contracuixa no, tu. La contracuixa té aquesta virtut de que ens aguanta molt millor les coccions. Doncs va, contracuixa llesta, la salpebrarem una mica, un puntet de sal i de pebre. Així. Quan feu broquetes, jo us recomano que feu talls d'aquests de mossegada, però de bona mossegada, eh? No, perquè si no és allò que sembla una mica misèria, no? Si poses poca cosa, broquetes, però d'aquestes que siguin generoses. Vinga, i l'acompanyarem amb ceba. Avui ho acompanyarem amb ceba perquè a mi em sembla una combinació que és senzilleta i bona, però ho podríeu acompanyar de qualsevol cosa. És més, la broqueta en si la podríeu fer de qualsevol cosa. La podríeu agafar, fer-la, no sé, de peix o només de verdures, i podríeu posar-hi, doncs, per exemple, teniu pebrot. Pebrot va de conya. Que teniu tomàquet, també. Funciona perfecte el tomàquet. No teniu... Doncs, mira, en aquest cas una ceba, doncs mira, avui tenia ceba i he posat ceba. Va, la primera broqueta ja la tenim, i a mi em sembla que és una d'aquelles elaboracions que, a part de que les trobes a tot el món, la broqueta, ja sigui en forma de shish kebab, de yakitori japonès, de pincho moruno, sembla una d'aquelles solucions màgiques perquè una vegada les tens fetes ja no t'embrutes més les mans. No? I no embrutes. O sigui, un cop ja tinc la broqueta feta, la paella calenta, com és ara, i la posem a coure, la resta ja, mira, només l'agafes per aquí, te la cruspeixes, no embrutes ni plats, ni coberts, ni res més. Som-hi. Courem una i dues broquetes. Això, el temps just perquè ens quedi totalment feta, o sigui, la carn ben feta, cruixent per dins, melosa per fora, i una cosa important, quan barregeu diferents ingredients, com és el cas de la ceba i el pollastre, procureu que els temps de cocció siguin similars. És a dir, no em poseu molt poca ceba i molt pollastre, perquè la ceba es cremarà i el pollastre quedarà cru. Més o menys que vagin bastant similars en quant a mida. Fixeu-vos, que ja tenim les broquetes fetes. Doncs va, les reservarem un segon, perquè això en si és un plat i ja és bo. Però anem a fer allò, la filigrana. Aquí tenim vi blanc. Va, afegirem el vi blanc a la paella. Amb el vi blanc, amb el vi en general, quan feu servir vi per fer una salsa com és el que estem fent ara, feu servir un vi una mica bo. Feu servir un vi que us veuríeu amb gust. Perquè si feu servir un vi que no us agrada, pot ser que la salsa acabi tampoc sense agradar-vos. Així que una mica de vi que ara deixarem que redueixi. Escolta, que no voleu fer servir vi, no passa res, podríeu afegir una mica de brou. Escolta, que no voleu fer servir vi, tampoc teniu brou. Un raig d'aigua. Solucionat. I una cosa que m'he guardat... Ai, és que no us ho he explicat. Mira, preu atenció, la broqueta. Això és un truc important, Quan feu broquetes, especialment quan es feu a la brasa, els pals, submergiu-los amb aigua abans de punxar. Els deixeu 5 minutets amb aigua, això es xuparà d'aigua, claveu la carn o el que vulgueu fer, i al coure, el fet que sigui humit farà que aguanti millor la cocció i que el pal no es cremi. Aquest, compteu-vos-el perquè aquest és bo. Vinga, que us deia, aquí tinc una cosa que em fa una il·lusió, vull ensenyar-vos. A veure si sabeu què és. Mira, us ho deixo aquí, que us ho aneu pensant, i mentre us ho penseu jo picaré unes fulles de julivert que em faran falta. Aneu veient, mira, un cilindre, la textura així com dura però alhora també tova, aquest color tan maco.
Va, que si sou fans del Cuines ho heu de saber, Esclar, és aquelles mantegues especiades que vam fer un dia aquí al Pim Pam. Aquesta en concret és una que vam fer pensant en la carn, que porta una mica d'anís i canyella. Doncs agafem una rodella d'aquesta mantega i ens ajudarà a donar un punt especiat i diferent a la salsa. Escolta, que aquell dia tu no vas veure el Cuines. No passa res, ho pots recuperar al web i si allà al buscador poses mantega, surt de seguida. En tenim la de la carn, tenim una que és pel peix, en tenim per pasta, per verdura. I escolta, si no la tens o no la vols fer, no passa res, Amb un raig d'oli doncs seria suficient. El que passa és que aquesta li dona un rotllo bastant guai. Vinga, hem posat una mica de julivert i ara ja podem parar el foc. Jo us diria que posem un segon la broqueta aquí dins. I som-hi. Emplatem ja directament. Aprofitem tota aquesta salsa, que és una meravella. Aquí el que li dona el toc especial és la mantega especiada. Hem aprofitat per fer aquestes broquetes de pollastre que es fan en un pim-pam.